regular i donar resposta, donar solució a, aquest fet, de forma que les persones en vida puguin decidir què volen fer amb els seus comptes, amb xarxes socials, una vegada morts. Aquesta llei el que preveu, diguéssim, és obrir, no?, la regulació de les voluntats digitals a tothom, i per tant no queda ja només en mans del que prevegin els termes i condicions de les plataformes, sinó el que també es prevegui amb la llei. Les previsions de la llei són que qualsevol persona, a través dels documents d'últimes voluntats que ja existeixen i estan regulats pel Codi Civil, com ara són els testaments, que puguis ja expressar a través del teu testament a les persones que designis com a hereus quines són les teves voluntats pel que fa al teu patrimoni digital.